Tot i que el mal temps va obligar a suspendre el primer dia de pessebre vivent de la Masia de Castelló, la gent ha respost un any més a la cita. Unes 1.900 persones van assistir aquest diumenge en la primera de les dues representacions que es faran aquest any del Pessebre dels Estels. Aquesta xifra supera en 500 persones el primer dia de l'any passat. Molt bé, bueno, avui estem molt contents a l'associació de la Masia de Castelló perquè ens ha vingut molta gent. Estem superant una mica el llindar que volíem arribar dels 1.500. Creiem que avui el superarem, estem a mitja tarda i creiem que el superarem. Ojalà que poguéssim arribar als 2.000, seria un somni i seria un somni fet realitat d'aquest poble tan, tan bonic i tan encantador, però que la seva gent va marxar d'aquí pel que patia, pel fred, per la manera de viure, i nosaltres aquí a la Masia, l'Associació Masia Castelló, estem vivint uns dies d'il·lusió, d'harmonia i de tirar un poble amb unes ganes de viure molt fortes. El Pessebre dels Estels està organitzat per l'Associació Masia de Castelló i compta amb la col·laboració de molta gent. En aquesta 13a edició s'hi poden trobar dues novetats, la representació dels pastorets i la reforma d'una altra de les cases del poble. Enguany, com a novetat, tenim els pastorets del poble infantils, que els estic veient aquí baix, que funcionen molt bé, amb tot el seu decorat, i tots els pares i tots han apoyat que això funcionés. Dalt a l'era tenim la casa nova, que enguany ha sigut una gran novetat per la gent gran, que sempre ens ha vingut aquí, i cada any, i s'ha demostrat que cada any si hi estem, i anem a treballar, i estem aquí dalt a Castelló, podem fer com aquesta casa i com altres que l'any que ve tenim ganes de ficar taulada i de donar-li vida al poble. El pessebre de la Masia de Castelló es diferencia de la resta de pessebres vivents de Catalunya per la seva vessant activa i de recuperació dels oficis antics que realitzaven al poble, com poden ser batre a l'era, fer ganxet o triar avellanes a mà. Tot això en detriment de la vessant més bíblica. Doncs mira, ara ens fem la pell de l'avellana, les mullem i llavors les pelem. I això és per a vendre. Se cullen de l'avellaner i llavors això ja posen en sacs envasats. I ho pelen, doncs, així com ho fem. El que nosaltres no ho mullem. Però abans se mullaven. Se mullaven amb un ribell i quan això, l'esclapoll, quedava tou, llavors agafàvem i es podien pelar. Vam pensar també doncs, que la figura del pintor doncs, era una figura doncs, que es podia estar aquí al pessebre, que encaixava bé, i sempre tractant les pintures de la manera que es feien antigament, amb pigments, amb olis de llinosa, molent la pintura i fabricant-la doncs, personalment, diguéssim, sense utilitzar els tubos ni les pintures comercials d'avui en dia. Normalment tenim una de tots se posa allí a la porta, prop de la corda, perquè pugui estar amb un conillet a les mans, perquè és el que fa més gràcia als nens, la veritat és aquesta. L'any passat també agafàvem a ratets uns pollets, perquè eren més grossos que els d'enguany, enguany no es poden agafar, però el conillet normalment sí, els crios xalen molt, perquè tenen la pelleta molt suau, a més els conillets són mansos, i en molts d'ells us hi fa gràcia fer la típica foto del pessebre amb el conillet als braços. Llavors, aquí pastem, els hi fem una miqueta de pastat, amb segó, com se feia antigament, i pa mullat i aigua calenta. Això és el que realment fem. Amb això, el poble renova la seva vida recuperant espais tan propis com les places, les eres o les mateixes cases. El Pessebre dels Estels normalment es representa durant 3 dies. Aquest any, però, la pluja ha obligat a l'organització a modificar les representacions en 2 dies. Una, la que es va realitzar el passat diumenge 27 de desembre, i l'altra, la que es representarà el pròxim diumenge 3 de gener. El preu de l'entrada és de 7 euros per als adults i 3 per als més petits. Aquest preu inclou una torrada i una baldana que es pot agafar a la carpa de l'entrada del pessebre.